La Núria Martí ha estat infermera de la unitat de cures intensives de Mutu de Terrassa durant 17 anys. El mes passat, i sense que ella ho demanés, la van traslladar d'un dia per l'altre al Cap Rambla, en un lloc de treball sense plaça assignada. Segons Martí, l'origen d'aquest canvi no sol·licitat és la persecució sindical que s'aplica a l'empresa contra qui reivindica drets i millors condicions pels pacients, però també pels treballadors. I és que Núria Martí és membre del Comitè d'Empresa de Mutu de Terrassa per la Confederació General de Treballadors, la CGT, des de les darreres eleccions sindicals. Les queixes sindicals per demanar un canvi d'horaris i més qualitat en la sanitat pública han estat avalades amb cartes signades cap a la direcció per tots els treballadors del servei de cures intensives que senten escanyats de feina. Les protestes que hi han hagut aquí han sigut per defensar l'usuari, per defensar els drets d'una sanitat pública de qualitat i també d'una sanitat pública que no posi malalt a les persones que ens cuidem d'administrar-la. No? Ara la Núria Martí torna a ser a la Mutu de Terrassa, però no al seu lloc de treball, sinó cobrint una substitució. Martí lamenta que l'empresa no tingui un bon sistema de promoció interna i que sovint les places vacants es cobreixin amb criteris no estrictament professionals. A més de Núria Martí, també s'ha canviat el lloc de treball a dos delegats sindicals. La direcció de Mutu de Terrassa no ha volgut fer cap declaració sobre el cas, que està en mans de la justícia.